Al Manco, 27 persones han mort avui en un naufragi a Bangladesh. Una embarcació de passatgers amb 50 persones a bord ha bolcat en el riu Buriganga, un dels principals rius navegables de Bangladesh, ubicat al centre del país. Els serveis de rescat continuen amb les tasques de salvament de la resta de passatgers. No es descarta que la xifra de víctimes augmenti. Les autoritats investiguen les causes del succés.